fotre llenya al foc és perquè té bona intenció. Doncs era més fàcil votar que sí. I 87, clar, sense tot aquest xou de l'independentisme dividit, una altra vegada els catalans cada un per una banda... Meridianament clar. Que governa amb el PP a Badalona. No, però ara estem votant una altra... No es pot barrejar les coses. Ara és una declaració de sobirania, un pas històric pel país, un primer pas. La nostra declaració de sobirania. Arrego jo estava retirant jo. Sents o no? Sí. Tu estàs dient que el que t'interessa a tu és que sigui una sola suma. Ara sí. Jo t'estic dient que la suma és en dues condicions. A mi també m'hagués agradat que hagués sigut amb un sol acord. Clar, però no s'entendrà, que no s'entendrà. Tan senzill com posar en el acord de la Unió Europea, posar marc europeu i dret internacional, en l'àmbit de països catalans, especificar coses que ja diu l'Estatut d'avui, l'article 12, que tenim unes relacions històriques. Sí, de tot el territori. Una que hem insistit i que no està posada al reconeixement precisament a que on estem per vosaltres, per la força de la gent. Nosaltres volíem que la declaració reconegués que el cicle sobiranista que hem viscut, si avui estem aquí, no és perquè el president hagi canviat d'opinió, és perquè darrere hi ha un tsunami polític de milers i milers de persones que han desfrutat del marc institucional. Sí, això és així. Sí. També volíem que pugés la declaració, perquè pensem que des del punt de vista internacional té validesa que sigui la mobilització civil i l'activació popular la que ens ha portat a les portes del PSOE. I l'última... Però si voteu sí, queda claríssim que hi sou. Nosaltres votem que sí avui. A les 3. Bueno, però és complex, clar, és complex. L'únic que correrà pel món a partir de demà és que hi ha 87 diputats. Bueno, però al nostre país el que ens interessa és que estem dividits. Això és el que correrà pel nostre país. I aquesta és l'opinió que hi havia avui aquí. Estem dividits. Ja trobem estar dividits, que socialistes que no voten, que Unió que fa pressió, que la CUP s'absté, que... Això sí que aleshores entres... L'independentisme és plural. Per sort. No, però l'independentisme ha de ser plural el dia 1 després de la independència. No estic d'acord. Sí, per mi sí. Si és plural, la declaració també ha de ser plural per molt... Nosaltres assumim la nostra minoria, som 3 persones només. Però el dia després votem cadascú... Som 84 i nosaltres ho assumim. Però d'aquí a portar un diàleg que no ha sigut tal, que ens han convidat a taula parada i a misses dites, doncs si tot ha de començar així, les coses poden fer molt millor. I insisteixo, el resultat final d'aquest Parlament, com voleu que nosaltres votem en contra de la sobirania? Home, per favor. Què passa? Que fa 5 anys aquí hi havia gent que parlava de pactes. Mira, jo el que vull és veure algun dia algú amb un balcó. No, només volia dir una cosa. Allà dintre esteu com esteu. Aquí estem tota la gent i un són de la CUP, de Convergència. No fem diferència. Volem que la dintre també hi hagi aquesta L'ANC el convoca. L'ANC i els moviments per la Diferències després. És després. Diferències. Hi ha una cosa que jo estic d'acord amb vosaltres. Hi ha una cosa que compartim, Nosaltres, el poble. que és un mal començament. Jo ho entenc, fins i tot ho fora. comparteixo. Hi ha gent que s'acciona. La CUP avui convoca a Girona davant de l'Ajuntament, vull dir que està als meus No, ANC, només ho convoquem els del DOSA. Però la CUP hi dona suport. La CUP dona suport, sí. Perquè jo tinc 1000 tuits. Però si ja comencem així malament. El poble. Junts. Ho convoca l'Assemblea. Tenim que estar Convoca l'Assemblea i s'ha de dir. A Girona està convocant la CUP, perdona que et digui. Tens el Lluís Salelles que fent tuits convocant avui a les 7 de la tarda davant l'Ajuntament de Girona. Però David, tenim que estar junts, tenim que estar units, no podem donar una imatge fora de... No podeu donar la imatge que estar junts no és votar una mateixa declaració de sobirania. Després ja ho farem, després treballarem. Saps què passa? Vosaltres ens esteu parlant... Hasta la CUP ha votado en contra. Clar, Bueno, però ho diu Vosaltres no voteu. Penso que no hem d'estar tan supeditats. Però voteu en contra. Nosaltres ens hem d'explicar i ens hem d'explicar bé. I farem, i a més estem preparant les coses. Hem votat que sí. I per tant, qui no sumi avui 87, simplement és que no sap matemàtica bàsica. El que passa que el procediment ha sigut diferenciat. Però no votareu... És l'únic que ha passat. No votareu Si 85. que no votem la nostra i que només votem això amb un seguit, diria, home, què estem fent? I per això l'hem mantinguda. Jo també, jo espero arribar als 90. Però avui s'ha dit 85, Vosaltres dos aneu a part, els altres dos. Són 85. Perquè està parlant 85, a la que ha presentat Convergència, que la votarà Iniciativa, i que votarà una persona de la CUP. I després hi ha una altra declaració de sobirania. O sigui, hi havia dues opcions, o això o votar transaccionals. I dir, a la de sobirania unitària, per dir-ho així, nosaltres fem l'esment Unió Europea, fem l'esment Països Catalans, fem l'esment desobediència civil, que és un altre tema. Però oficialment seran 87 a favor de la sobirania, sortirà això així. En dues votacions diferents. O sigui, mira, el debat, el punt 2 de l'ordre del dia... Podeu votar perquè no torni cap avió de Xile?
Perdona. Podeu votar perquè no torni cap avió de Xile? Això més partidari de la desobediència civil i, en tot cas, trucar als companys de Xile que no deixin enlairar-se directament, que tenim uns quants companys per Xile. No, la suma és aquesta. Sí, jo entenc que això. Va, i aquí també, bueno, per què no farem llenya de l'arbre caigut? I no entrarem a dir com s'ha fet i com no s'ha fet. Ho deixem aquí i ja està, però les coses es poden fer millor. I hi ha gent que a més ens ho ha reconegut. Bueno, però ara més val no remenar, més val no dir ho heu fet malament. I llavors et crea una sensació de, saps, com de por, d'incertesa. De divisió. Jo crec que no, jo crec que sí. Una mica. Que si llegiu el que avui s'aprova, hi ha 87. A veure, tant de bo, tinguis raó. És així. Volem la